Dissabte passat, les Falles començaven a escalfar motors de cara a la festa. És l'acte d'exaltació de les Falleres Majors de 2011, un esdeveniment que, com cada any, aconsegueix omplir l'auditori de la Casa de la Cultura. Per presentar l'acte, els fallers Jesús Ibáñez i Noemí Tàrrega. Ells eren els encarregats de donar pas a les protagonistes de la vesprada. Els primers, la presidenta de Junta Local, Rosana Marín, i el copresident Ruperto García, que pujaven a l'escenari amb l'estendard de Junta Local. I amb ells a l'escenari es cridava a les màximes representants de la Pobla. Són Andrea, fallera major infantil, i Marta, que pujava a l'escenari acompanyada de l'alcaldessa de la Pobla. Tots a l'escenari per a rebre a les convidades de la nit. Són les falleres majors de València, Carme Monzonis com a major infantil i Laura Caballero com a fallera major, unes falleres que tot seguit s'acomiadaven de l'acte. I torn de pujar els representants que cada comissió fallera té en Junta Local, unes comissions que venien acompanyades dels seus estendards. I amb tots a l'escenari, moment d'acomiadar-los perquè passaren al darrere de les cortines i composaren l'escenari. Era hora de pujar la cor d'honor infantil, les falleretes que acompanyaran a les màximes representants de la Pobla i que representen a les diferents comissions. I darrere d'elles la fallera major infantil de la Pobla, Andrea Martínez. Torna aleshores de la cor d'honor de la fallera major, les que acompanyaran a Marta en el seu any. A l'escenari per rebre-les, la presidenta de Junta Local, l'alcaldessa i el copresident. I tancant l'entrada de la cor d'honor la que serà la fallera major de la Pobla, Marta Navarro. Moment de passar tots darrere de les cortines a composar l'escenari i d'apagar els llums. I amb l'obertura de cortines començava l'exaltació. I aquesta Junta Local i aquest públic que avui vos admira vos dona la benvinguda amb una gran ovació, demostrant la devoció, que amb tot respecte vos brinda perquè sou, Andrea i Marta, nostres falleres majors. I aplegava el moment perquè les falleres majors reberen les bandes que distingiran el seu càrrec. La primera, la infantil, Andrea, a qui l'alcaldessa li posava la banda de fallera major infantil. Andrea, com a fallera infantil, es dirigia al públic per agrair la confiança a la seva família. Avui és el principi d'un regnat ple d'emoció, de sentiment, d'il·lusió, en conclusió, d'un somni. I com no, darrere de cada somni estan les persones que el fan realitat. En el meu cas són ma mare, mon pare, el meu germà i tota la meva família, que gràcies a tot el vostre esforç feu que jo ara estigui ací dalt sentint-me com a una reina. Però sobretot a dues persones molt importants per a mi. Iaies, vos vull. I torn de la cor d'honor infantil que eixien al centre de l'escenari per rebre la banda de la nova fallera major infantil i la joia que imposava l'alcaldessa de la Pobla. I era el torn de Marta Navarro, que eixia al centre de l'escenari per rebre la banda de fallera major de la Pobla. I ja com a fallera major, Marta dedicava les seues primeres paraules recordant el seu pas per Junta Local com a fallera major infantil. Voldria començar dient-los que més contenta i més agraïda no puc estar, ja que 15 anys després torna a representar a la Pobla. Primer com a fallera major infantil i ara com a fallera major. Junt amb la companyia d'esta meravellosa cor d'honor, la qual vull donar-los les gràcies i en especial a la meva germana. I a eixa cor d'honor era a la qual Marta li posava la banda que la distingeix. I moment de reconeixements per als membres de Junta amb la insígnia d'or i argent, un reconeixement que rebien de l'alcaldessa de la Pobla. I torn dels mantenidors per dedicar les paraules d'exaltació cap a les falleres majors i les seues cors d'honor. Ells són els xiquets que representen a les diferents comissions de la Pobla. Al veure aquest escenari ple de llum i color, he vist brotar 6 blanques floretes fruit de l'arbre més preciat. 6 boniques falleretes que avui brillen com a 6 estrelles, formant la constel·lació més admirada del nostre cel valencià. I per tancar l'acte, les paraules de les autoritats de Junta Local. El primer, el copresident,
Ruperto, que agraïa el treball de tots els membres de la Junta. Marta, en el currículum que tens és massa ja, fallera major infantil de l'Hort, fallera major de la Pobla, fallera major infantil de la Pobla, fallera major de l'Hort i fallera major de la Pobla. Això ja és un currículum que no se pot esperar ja. M'alegre molt i que passes unes falles molt felices. Torn de la presidenta de Junta Local, que no s'oblidava del treball que fan els membres, però també dedicava les seues paraules a les noves representants falleres. Estic molt orgullosa de que este any estigueu compartint amb mi un any molt especial per a vosaltres, que és l'any que vosaltres aneu a ser les falleres majors de la Pobla. Jo crec que en nom de tota la Junta Local anem a intentar-nos, anem a aconseguir que siga un any inoblidable per a vosaltres. Un any que tingueu il·lusió, alegria i que recordeu la resta de la vostra vida. I tancant els parlaments, l'alcaldessa de la Pobla, Mari Carmen Contellers, destacava la gran participació de públic en este acte i també l'esforç que ha fet Junta Local Fallera per donar més importància a les festes falleres. També paraules per a les falleres majors de la Pobla. El somriure que veuen vostès avui el tenen des del primer dia. I aquest somriure transmetix el que va per les seues venes, el voler a la festa fallera, el voler representar al seu poble, el voler representar a unes comissions falleres que porten el seu cor i que va més allà unint al resto de les que elles no representaren quan sigueren falleres de la seva comissió. Uns parlaments que donaven pas a les nombroses visites que enguany ha rebut la presentació de Junta Local i que tancaven este acte de proclamació. Un acte que, com és tradicional, es posa fi amb la música de l'himne regional.